Aquest frontal i les dues taules laterals estan exposats seguint la seva funció originària, cobrint tot l'altar. El corrent italo-bizantí, arribat a Catalunya als voltants de l'any 1200, té en l'altar de Lluçà l'exemple més significatiu del període final d'aquest estil. El frontal d'altar està presidit per la figura de la Mare de Déu amb l'infant, d'acord amb l'advocació de l'antic monestir marià de Santa Maria de Lluçà, d'on prové l'altar. La Mare porta a la mà dreta la poma de l'arbre del paradís, símbol de Maria com a nova Eva, la qual, amb el seu fill, va redimir la humanitat del pecat original. 4 àngels amb els noms dels evangelistes, Mateu, Joan, Marc i Lluc, sostenen la representació estelada del firmament amb el sol i la lluna, símbol de l'eternitat. Als 4 compartiments del frontal hi ha les escenes de l'Anunciació, la visitació, l'adoració dels mags i la fugida a Egipte. A l'altar de Lluçà hi apareix una escena iconogràfica nova. Es tracta de la coronació de la Mare de Déu, molt utilitzada en aquests mateixos anys pel nou art gòtic francès. En un dels laterals hi ha l'escena de Jesús coronant la Mare de Déu amb la inscripció Regina Coelorum, i a l'altre lateral l'escena de la Verge envoltada dels 7 dons de l'Esperit Sant, acompanyada de l'apòstol Joan.